Hola, sóc Ricky Ronya i això és la Siliconex, el producte que necessites per reparar la teua vida de merda. S'agarra com una lapa i a més, mira, tapa tots els desperfectes dels teus assassinats. Ja està bé de tirar portes apunyalades per l'astral. Siliconex ho repara i com si no haguera passat res. S'han acabat els guisses i partir-se els morros per culpa dels huequets que tinc al teu piso. Se pot arrastrar, refregar, embadurnar, empastrar per tots els materials que desitges: arena, vidre, plutoni, zirconio, paladio! I espereu saber que no he acabat, pots tindre una forta i flexible goma que no serveix per a res! I ara vos demostraré què és el que faig amb les persones que no em cauen bé. Mireu com se desangra! Però en Siliconex pots arreglar-ho fent una puta marranà. Tapa totes les eixides de la teva caravana quan te'n vagis de seqüestro. Resistix tots els climes, des de xàtiva en estiu, passant per Tous i fins a Morella. Siliconex no és rovella. Siliconex pot servir per a construir des del treball de plàstica dels teus fills que tantes ganes tenies de fer Te odie. hasta una maqueta de Hogwarts en escala real. Cansat de tindre una plaga de rates vivint en companyia teua, acaben ixos nius i mengen la rata en la paella. Però fi són lliure. Però això no és tot. Siliconex navega per l'aire, per terra i també per aigua. Mireu quina preciositat. Repara eixes navaixades fallides en el jacuzzi que impedeixen escaldar-te el teu fogó i prepara't per a col·leccionar més víctimes. I què passa quan s'asseca? Pues que ve lo millor, tenim una goma que no serveix per res. Les pedregades i riuades eren un obstacle per mantindre els teus reens en el sòtano, però gràcies a la màgia i a l'emoció de Siliconex, les teues víctimes estaran més seques que un abaetxo. I com a truco final, per a que observeu el poder del Siliconex, he furtat aquestes gallines del matadero. Ara ja pots satisfer les teues necessitats de tapar huequets perquè sí. M'he posat creatiu i m'he construït un barco de Siliconex. Escapa de la policia durant el confinament gràcies a la teva barca de silicona i vés-te'n per les sèquies en busca de ranes. Així me caben 3 o 4 cabassos de tenques. Llama tu! Serà que la polla. Aconsegueix la teua Siliconex i dis-li adeu a les preocupacions. Siliconex, posant remei a la vida.